la tercera part d'aquest llibre, de Cap Claredat no dorm, hi apareixen una sèrie de ciutats i paisatges, diguem, europeus, no? D'Itàlia, sobretot d'Alemanya, que és el lloc que on jo he estat més. Però n'hi ha un, que és l'últim, que s'ha dedicat a una ciutat que a mi m'agrada molt, sobre la qual s'ha escrit molt i on han viscut molts escriptors, James Joyce o Italo Svevo, i sobretot el poeta Umberto Saba, que cito al principi del poema. Umberto Saba diu: "Tot aquest caminar té una aparença d'immobilitat, i la ciutat és Trieste." La primera part diu: "Tot hi ha anat confluint, però s'ho ha guardat, i viu com retirada en terra de ningú, i es guarda de nous canvis, i dia rere dia es va guanyant a pols un grau d'humanitat." La segona part diu: "Ciutat que lluita quietament contra allò que podria adulterar-la i assisteix amb consoladora calma a tot possible canvi interior d'aquell que s'hi endinsa, com vivint altres temps que s'anaven buscant sense trobar-los."